Hola, sóc la Raquel i avui amb 4 papers ja us vull ensenyar el projecte acabat d'aquestes 3 mini llibretes amb papers reutilitzats o mini junk journals. Són llibretes per poder escriure, posar fotos, al gust. Van partir els primers vídeos us vaig ensenyar un full de 25 per 25, penso que era. El que van fer va ser, un full no, perdó, 3 fulls de 3 dissenys diferents que combinaven entre ells. Aquest full els vam retallar de manera que sortissin les 3 portades més algunes targetes. I després és qüestió de decoració, posar cosetes. He seguit la mateixa línia, bastant a les 3, semblen molt, però són totes peces úniques i diferents. Aquesta, si recordeu, és l'últim vídeo que vam fer i res, us l'ensenyaré una mica, però aquesta ja la vau veure bastant al vídeo. Es tracta d'una cinta que per posar papers, fotos, el que vulgueu a la portada, un petit collage com decoració, es tanca amb un fil i res, doncs té una butxaca gran, els papers que són tintats amb cafè o tintats amb te, depèn. Vam posar sobres, vam posar segells, alguna targeta, un altre sobre, aquí amb una agulleta per tancar el sobre, papers, aquests sí que veieu tenen diferents tonalitats i res, una mica de decoració que fa que la llibreta sigui, doncs, això, ja una mica bastant completa, seguint la mateixa línia perquè no hi ha, això, hi ha canvis, però el que dic, se segueix la mateixa línia. Tenim aquí, vam fer la butxaca petita i amb aquesta vam fer la gran. He fet també servir un petit collage per decorar i dins doncs, els papers també per escriure, sobres. Aquest es veu molt els diferents colors que dona el cafè, els cromos de la col·lecció d'ocells. Bàsicament, després cadascú decora com vol o amb el que té. Sí? Ja veieu que són coses bastant que es poden trobar. I aquesta és l'altra llibreta. També els papers tintats m'agraden molt. El cosit se pot deixar tiretes o aquí com hi ha un llacet. Molt bé, doncs bàsicament aquestes són les 3 llibretes. Aquestes llibretes també ara he de buscar un nom per posar-les. No les puc ficar bessones perquè són 3. Però bé, com ja veieu, són 3 germanes. Espero que us hagi agradat i pugueu agafar una mica de motivació per fer-les vosaltres mateixes. Que total necessiteu 4 papers.